al final jo sempre ho dic, no? Que abans de ser cuiner volia ser pagès, no? I crec que tant la pagesia com, no?, l'art de la cuina, per així dir-ho, no?, i la gastronomia, doncs, van de la mà. Van de la mà perquè al final un pagès el que fa, doncs, és cuinar una miqueta, doncs, no?, els arbres, les plantes, partint d'aquests fruits, i després també els manipula, no? Diguéssim, agafa les olives, fem l'oli, als restaurants ens arriba ja l'oli fet, diguéssim, que ens arriba una elaboració feta, i nosaltres al final el que fem és seguir aquesta cadena, no?, fins que el plat arriba a taula, no?, i el client, no?, o la persona que està a casa ho gaudeix. I crec que això és molt important, que interpretem la pagesia i el territori com a eix central, no?, de la gastronomia, i més tinguent en compte que Catalunya som una potència gastronòmica mundial, no? De fet, l'any que ve serem regió mundial de la gastronomia, i si ho som no és gratuït, no? Si ho som és perquè fa molts anys que cada dia s'esforcen, no?, per arribar d'això, no?, de la terra al plat, i tot és una línia contínua que hem de cuidar. Valorem positivament que comencem una nova campanya, com sempre amb il·lusió, amb unes oliveres que no tenen la producció que voldríem, hem de ser realistes, portem 3 anys de produccions més aviat baixes, però amb una qualitat boníssima, amb tota seguretat, ja s'estan començant a funcionar els primers molins, a poc, i comercialitzarem, esperem, amb bons preus també, perquè venim amb la inèrcia dels anys anteriors que va pujar molt el preu, i la poca disponibilitat d'oli que hi ha actualment i la poca producció que tenim, evidentment no pot fer que els preus variïn molt, però pot ser lleugerament a la baixa, però no molt.